Jo repenso el que menjo perquè vaig decidir fer-me un menú setmanal, tenir-lo penjat a la nevera i així fer una mica de seguiment del que hi ha dins i llançar el mínim possible i a poder ser zero. Us l'ensenyo. I tu? Repensa el que menges. Jo repenso el que menjo intentant reduir el plàstic a l'hora de fer la compra. Aquesta és la bossa de tela que faig servir a l'hora d'anar a comprar. I tu? Repensa el que menges. Yo repenso el que menjo. Cuando voy al mercado a comprar frutas, verduras y hortalizas, me preocupo de que sean ecologistas, de proximidad y que sean de la temporada. ¿Y tú? Repensa el que menjas. Jo repenso el que menjo per cuidar dels espais naturals. I tu? Repensa el que menges? Jo repenso el que menjo quan compro fruites i verdures a la pagesia del meu entorn, sense fixar-me en quina és l'estètica dels productes que venen a la cistella, perquè sé que són productes de qualitat. I tu? Repensa el que menges.